Bé, el projecte FAIG, que és propi de les escoles de la Salle, aquí a l'Escola de la Salle de Reus, es materialitza de la següent manera. A primer d'ESO, l'alumnat el que fa és una descoberta de la Reus de la ciutat medieval, així doncs reconeixen el passat històric del seu municipi. A segon d'ESO, els i les alumnes fan un tastet de robòtica, el projecte es centra entorn a la robòtica. Després, a tercer d'ESO, el que fan és el projecte d'emprenedoria, una aventura interessant, a més conclou a final de curs amb una jornada en la que diferents grups de diferents escoles de Catalunya es posen en contacte. És una jornada organitzada per la Universitat La Salle. I per últim, a quart d'ESO, el que es du a terme és el projecte d'aprenentatge i servei, l'APS. Un projecte molt enriquidor, ja que dona l'oportunitat a l'alumnat d'estar en contacte amb la societat, amb les necessitats reals que hi ha al teixit associatiu del municipi o a vegades dins l'escola també. Poden innovar, crear els seus propis projectes, lligats molts cops d'entitats socials, per poder, com diu la paraula, aprendre tot servint a la comunitat. El pla de material és important perquè... Bé, el FAIG és un projecte molt enriquidor, penso, perquè sobretot es fonamenta en dos pilars. D'una banda, el FAIG promou el treball cooperatiu entre els i les alumnes, un treball cooperatiu més enllà del treball en grup, sinó que també assumeixen diferents rols, se'ls ensenyen diferents tècniques de presa de decisions. I d'altra banda, i molt important també, l'altre pilar és el de la transversalitat, el del treball entre matèries, treballar de manera interdisciplinar, ja que es fomenta el fet de fer el que diem inputs o nutrients des de les matèries comunes per tal de després posar aquests nutrients a l'output al projecte final.